Doncs Donkey Head com a tal existeix des de fa aproximadament any i mig, tot i que abans era una altra formació, que es deia d'una altra manera, però resulta que el mateix dia van venir el Sergi, que és el guitarrista, i jo, i vam fundar la formació actual. Per tant, això, any i mig aproximadament. L'origen del nom és anecdòtic, perquè intentant trobar un nom amb el grup, jo sempre dic que ells són els meus àngels, per tant, el meu nom, que és Aurora en anglès, és Dawn, era Dawn's Angels, els àngels de l'Aurora, no? Però em feia vergonya perquè portava molt poc temps, aleshores un dia va sortir la conversa de quin nom hi posem al grup, i em va dir el Sergio, que jo parlava amb ell, diu, aquell que vas dir tu, dic, no, que em fa molta vergonya. Diu, no, Dawn's Angels. Dic, no, perquè queda el burro delante. El burro delante és Donkey Head. Per tant, vam agafar aquest nom com el burro delante, Donkey Head, per aquesta anècdota ens va fer gràcia. Referents musicals, tenint en compte que cada un venim d'un estil totalment diferent de música, us puc dir que els guitarristes, per exemple, el Nuno Bettencourt, el Guille potser és més metal, no? Més Megadeth, grup d'aquests. Iron Maiden, surt un grup Metallica, també, per exemple, per al mig. Tenim molt variat. Tenim ska, cortato, per exemple, tenim flamenc, també. Hi ha una gran varietat. I d'aquí al final, tot junt, surt una miqueta la música que ens agrada a tots. Doncs en principi la formació musical estava planejada per fer rock amb blues, però com que ja sabeu que som un poti-poti de tots els estils musicals, estem també composant cosetes. En principi és això, fem covers que són versions, però treballem, estem muntant aquesta sinergia que tenim en inventar alguna coseta. Potser d'aquí a poc us sorprenem. Jo ara parlo per mi, més aviat lectora de... no tant lectora, sinó més la música està més feta per sentir-la, no? Però sí que en el meu estil, que és més tirant al flamenc, val? Sí que m'encantaria, és un dels llibres que vull mirar ara, el de la Lola Flores, perquè és molt referent meva. Tot i que la resta del grup sí, crec que tenim per aquí llibres, no? Correcte, és molt maco saber la història dels inicis del blues, com va començar, quins artistes van evolucionar, no? Cap a aquest tipus de música. És molt bonic saber la història, és molt xulo que dius. Doncs us convidem aquí el proper dissabte, 3 de juny, a les 12 del migdia, al pati d'aquí de la Biblioteca Central de Terrassa. Estaran l'Òscar, el baixista, el Guille, que és el bateria, el Sergi i el Sergio, que són els guitarristes, jo, que sóc l'Auro, com a veu. I què us podem dir d'aquell dia? Que farem un bon espectacle, que us ho passareu molt bé, disfrutareu i que serà un dia fantàstic. Així que ja sabeu. Ens veiem. Keep on rocking!